Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts a l'episodi 28. Hòstia, rima una mica amb bona nit. Bueno, no, rima amb bona nit. Bona nit i bon any, també, no? I 28, no, sí, cabron. Sí. 28. Aquest cop amb una convidada, Marina Garrido. Primer, Eric, què tal? Molt bé, Ramon. Què tal, com va? Què tal, Marina? Què tal, com esteu? Marina, un plaer. Convidada, primera convidada femenina, sí. No tenim vergonya. Bueno. Des d'aquí no tenim vergonya. Després de 28 episodis i al final de temporada... Más vale tarde que nunca al final, Ramon, no? Lo bo es deixa pel final, clar, de temporada. Correcte, és veritat. Parlarem una mica, avui tocarem futbol femení, sí, sobretot, ja i altres temes, que està la cosa interessant. Comença l'Eurocopa, per exemple, aquí 3 dies. Però com sempre fem, què tal la setmana? Bueno, primer de tot, agrair-li a Marina la presència aquí, perquè això és important comentar el futbol femení, perquè al final és una cosa que queda una mica en desús i que... Bueno, desús, cabron. En desús no. Però com dius això? Deixa que l'expliqui bé. Que és una cosa que es pot quedar a l'oblit, o sobretot més pel sector masculí queda a l'oblit, i jo crec que és una cosa que està creixent moltíssim i que vull dir, s'ha de mantenir un espai important al món del futbol, no? Llavors és important que estiguis aquí per promocionar tot aquest espai. Dit això, bona setmana mogudeta i avui, bueno, dia de pluja. Dia de pluja avui aquí i res, hòstia, els dies de pluja són fotos perquè clar, vens amb el cotxe, arribes a Barcelona tal, i hi ha un merder per l'entrada i tal, que hòstia, és una desesperació. Bueno, jo ficava pel carrer el bus avui fent una mica d'infecció. Desesperació, no? El titular del xiringuito de desesperació. I al final, mira, que vaig arribar tard aquí, però bueno, al final hem arribat, tu. I ja està, per la resta, què tal, com aneu vosaltres? Doncs jo bé, molt bé, o sigui, contenta d'estar aquí, agraïda, el plaer és meu. Ja us he dit que ja m'he escoltat molts podcasts i m'agraden molt. Se m'han passat volant, o sigui que això és l'important. És important. I la setmana, bé, o sigui, els dies de pluja sempre són dies complicats, que costa... A mi, o sigui, com que tinc poca energia, sí. Llavors ha costat, però mira, estem acabant bé el dia, no? Sí, avui, o sigui que, amb un plan diferent, sí, el que anima la vida al final, no? Una mica. Sí. I la setmana bé, intensa, aquest cap de setmana que he treballat moltes hores, però ha sigut molt xulo, o sigui que l'important és estar contenta, i estic contenta. Molt bé, ens alegrem. Tu? Jo bé, cap de setmana de carregar caixes, Salvador, aquí que ens escolta sempre, no, sempre agraït, perquè jo el meu germà amb la mudança, i després, bueno, en el món futbolístic comença el que seria el cagòmetro. El cagòmetro, uau. Vam viure l'anada a les semifinals de play-off de la segona divisió, amb l'Espanyol, Sporting espanyol. Victòria, em va agradar el partit, la veritat, però... Home, molt bé, No entres encara en detall, ho deixem... Dels millors partits, Jo crec que va bé l'Espanyol. Sí, jo penso que, no ho vull dir molt alt perquè després entrenar al equip, però que ho tenim relativament bé i encarrilat per passar, que després et vindrà com l'any aquell del Girona contra el Saragossa, que el Girona... Que jo anava al Saragossa, per cert. Guanya 0-3 l'anada i després li foten 1-4, però vull confiar que aquest any... No sé, que l'Espanyol donarà alguna cosa. I a més a casa, que hi ha bona estadística. No? Correcte. Vull dir que s'han perdut 2 partits en tota la temporada. Sí, no, això convida, no, almenys? Sí, això sí, vull dir... Convida a somiar. És veritat, tot i que... Són unes dades, Ramon. Jo també avui he fet unes dades del tema de com estan els partits i això de que el 5è i el 6è siguin els que més han pujat a primera divisió em té una mica... cagadet. Clar, puja el cagòmetre al final. I si t'has de jugar a pujar a Ipurua... Bueno, ve tu a Ipurua i gana, saps? Bueno, escolta, és el que ha de fer un equip gran com l'Espanyol al final, no? Un equip de... com has dit això? Un equip grande. Com un culer aquí. El tens entrenat? No, ni molt menys, però bueno, s'ha de parlar bé perquè clar, al final, mira, jo t'ho dic sempre, a mi l'Espanyol, a veure, jo com a culer Snape, que lògicament no m'agrada, però hòstia, és que amb la humiliació que els hi hem fet... Bueno, no sé si ets l'Espanyol, tu. No, o sigui, soc del Barça, però jo estic d'acord amb que vull que l'Espanyol pugi. Sí, Sí. A veure, jo tant com això no ho diria. Jo ho diria per ell, perquè me l'aprecio i perquè sé que ve aquí, pateix, dic, mira, si ha d'estar content, m'alegraré per ell. Però saps què passa? Que és que amb l'any passat, que vam guanyar la Lliga, ja baixant-los a segona, aquí ja vam tenir l'èxtasi, saps? Això va ser dur. Amb la invasió de Calme, Buah, és que no, va ser una bogeria. Va ser, hòstia... Però jo crec que l'Espanyol ha d'estar a primera divisió. O sigui, és un equip històricament a primera i per tot és millor. O sigui, per exemple, des de BTV com a tele, de Barcelona, Catalunya, tal... interessa que hi hagi l'Espanyol, el Barça, tens rivalitat, les prèvies de l'Espanyol i tot són més interessants, que al final, que segona divisió és una categoria molt... És interessant de veure, però, vulguis o no, un Espanyol a Morevieta no té tan atractiu com un Espanyol Girona. Correcte, hòstia, no, sí. Bueno, clar, imagina't l'any vinent, si puja el Barça B, seria Barça B espanyol, la segona. És que això...
Josep, no puedes permitir esto. Això no m'ho he plantejat, però és que seria brutal. No, sí. No, bueno, tota la raó. abans de seguir i fer els titulars i tal, que no t'he presentat, Marina Garrido, periodista de BTV actualment, que ha estat treballant en altres mitjans, com per exemple la SER, sobretot focalitzada, jo crec que en esports en general, no? Perquè al final quan treballes aquests jocs, Sí. tot i que a tu t'agrada més el futbol femení, si potser més el futbol femení, t'acaba tocant... T'empapes d'una mica de tot, sí, totalment d'acord. Molt bé. Titular de la setmana teva. Titular de la setmana. És que mira, el portava aquest planejat i ho vaig comentar dissabte amb tu, Però és que no em surt l'adjectiu, o sigui, quan algú... Comença'l. No, explica'm-ho, quan algú perd contra algú, saps el que et vull dir? És que te la vaig explicar el dissabte. O sigui, Zverev es va carregar el Nadal. Llavors, Nadal és què d'Zverev? Saps el que et vull dir? Víctima. No. En el món de l'esport té una paraula, això, i no em surt. Bueno, sí, espavila que s'ha d'agilitzar això. Sí, Em surt que està Verdugo. Verdugo, sí. No era aquesta, però bueno, sí. Ja, el tiro seria algú rotllo, el Verdugo de... No. Hòstia. Clar, és que jo vull parlar de Nadal. Bueno, és igual, el Verdugo de Zverev, que fue Nadal, no puede contra la leyenda Alcaraz. No és el moment Està mal explicat, però és igual, perquè el Verdugo de Zverev no va ser a Nadal. Clar, en tot cas, el Verdugo de Nadal fue Zverev, però és igual. No és el meu millor titular. Hòstia, jo vaig veure una imatge d'aquestes de que es veia com Nadal posar-li la corona al Alcaraz, saps? Algú va fer un edit d'aquests que vaig pensar, hòstia, per que ben Twitter, trobat. no? Segur? Sí. Hi ha molt bons. Molt fort. Marina, titular de la setmana. Hòstia, això és molt difícil, no? Vinga, debut amb nosaltres, Marina. Però ha de ser així... He fet un titular de merda. Com que vulguis, sí. Pots parlar, per exemple, del Barça femení si vols, o sigui, o del divendres que... I en castellà? Ah, no, en català. Jo castellà ho és pel toc del xiringuito. Sí, per això, és com per la gràcia aquesta, no? Exacte, que ho explicàvem al capítol passat, que això va néixer al xiringuito, ho fèiem al grup d'amics també, saps? Llavors no, això com tu vulguis. I potser també un personal teu. T'he de dir que una de les coses que més em costen del món del periodisme és els titulars. Sí, Sí, us ho juro. O sigui, allò que fas la peça no sé què i et costa trobar un títol, i a més d'una setmana, no? És el titular de la setmana. No fem del cap de setmana. Sí, però bueno, el més destacat. Però perquè saps què passa? Que el vols fer tan bé, saps? En plan, vols dir alguna cosa tan... Jo no el tinc, I estic aquí, però... No els improvisem. Jo aquest et dic que és el primer que portava preparat, I és el que pitjor va sortir, o sigui, imagina't. Va, sí, jo et faré alguna del Barça femení, que aquest fin ha estat intens. És molt difícil. Hòstia, s'està fent molt, el Ramon està tenint temps per pensar el seu. Sí, ja el tinc, la veritat. El seu serà millor 100%. Bueno. I del normal pensa que els escrivim aquí a vegades, O sigui, avui tampoc tenim el boli, doncs no... Últimament no el tenim el boli, ja. No m'he fixat, no. A vegades escrivim... Vale, va. Retrobaments i comiats emotius... Espera, és que vull trobar un adjectiu. El tenies ja... No, va dir el Johan i el de Kevin. Ja, però volia... Sí. Retrobaments i comiats emotius al Fortí del Barça femení. Molt bé, hòstia, amb rima i tot. Amb rima i tot, Joder, allà va alguna pena. Crec que es guanyarà, perquè ara diu fàcil, saps? Sí. Gijón marca el ascenso a primera. Bueno, bon. Ben trobat. Ben trobat. Que hemos entrat en matèria ja espanyol, en matèria... No, espanyol anem l'últim, ara ens vegem. Bueno, primer de tot, Marina, com veus el món del periodisme, tu des de dins, una mica com... Periodisme esportiu? Sí, esportiu. Sí? Vale. Bueno, clar, tu sent noia més... Sí, aviam... Et porto la navalla, si vols, per començar res. Crec que va, o sigui, en millor camí, almenys del que ha anat fent fins ara, penso jo. Tot depèn des de quin prisma ho miris, no? Perquè, clar, el periodisme esportiu, jo què sé, a mi el periodisme esportiu del xiringuito no em representa. Home, clar. És a dir, em ric molt, però no és el que crec que... No? És l'exemple de periodisme. No és l'exemple. Totalment. Exacte. Llavors, jo com a noia encara visc moltes situacions i he viscut situacions masclistes a les redaccions. Jo crec que és un camí a fer llarg, però que crec que s'està començant a fer bé, perquè fins ara per mi no es feia bé. Però també penso que, clar, que a vegades és com posem una noia aquí a la redacció per tenir una noia i per fer la quota de... La ràtio, no? Sí, la ràtio de dir tinc una noia a la redacció d'esports, i tampoc ha de ser així. Vull dir, que et posin allà perquè tu mereixes i perquè, igual que hi ha nois molt bons com vosaltres fent periodisme i periodisme esportiu,
també hi ha noies molt bones fent periodisme esportiu, no? Llavors jo crec que això és important, i el món en general del periodisme esportiu, jo m'ho passo molt bé, és que no... O sigui, no diria res dolent, perquè al final crec que és un periodisme que la gent diu qui val i qui no a periodisme esportiu, no? Una mica això ho han dit molt. Jo sentia qui val i qui no el social, no? Sí, això doncs, a periodisme es tradueix els tontos al periodisme esportiu. Sí. És veritat que no tens la responsabilitat que potser tens en periodisme polític o periodisme de guerra, evidentment, no? Però és un altre tipus de periodisme, un altre tipus de comunicació que a la gent li agrada i que la gent, igual que vol saber què està passant a la societat o què està passant al món, també vol saber què està passant a la part esportiva, i crec que la gent que fem periodisme esportiu tenim com moltes més eines per després potser saltar i fer periodisme de societat, perquè l'esport és molt més també entreteniment i molt més distès, i això jo crec que et fa agafar com unes taules que després et poden servir per altres... Es pots anar aplicant altres després. Per tant, aquesta seria la meva valoració, potser. I la improvisació també, sobretot, que crec que el periodisme esportiu... Tu que estàs a BTV, que també estàs davant de la tele, doncs, no sé, imagino que a vegades has hagut de fer un directe i a sobre doncs, mai saps quan és un directe què pot passar o no, i jo crec que en aquest sentit també guanyes molt. Clar, jo crec que això molt... Els partits que vas passen en directe, o sigui, el que està passant ara, i has d'improvisar, o a mi l'altre dia, per exemple, vaig anar a l'arribada de la Volta a Catalunya Femenina, que era la primera edició, i estàvem pendent de si un partit anava a la pròrroga o no, per si fèiem directe. A últim minut, o sigui, quedava un minut, van marcar. No van anar a la pròrroga i em van dir, en 2 minuts entres. Doncs això, saps, és el que... I és el que et fa perdre, que en aquell moment era com, mare meva, què faig, què diré, no sé què... Però després ho treus, perquè ho treus bé, i d'això n'aprens, i és el que et dic, jo crec que et dona com, saps, un bagatge per després fer tot el que et proposin. I et sents viu al final, no? Perquè, hòstia, has d'improvisar, vull dir... Com fem una mica aquí, no? Sense similar-nos amb el d'esto, perquè no, però vosaltres sou molt d'improvisar, això és veritat. El nostre a vegades de jutjat de guàrdia. No, de jutjat de guàrdia, però nosaltres també hem arribat aquí, tampoc sabíem molt bé des del primer capítol una mica el que faríem i tal, no? És començar a provar, des que fas exposicions orals aquí al col·le, no? Que sempre expliquem que això és un col·le, Frederic Mistal i tal, i que t'ensenyen ja una mica a perdre la vergonya i tal, hòstia, que va a la ràdio i encertar... I que sempre diuen que el més difícil és la improvisació, i jo crec que és veritat, perquè al final redactar una notícia i llegir-la, molta gent ho podrà fer, però en canvi improvisar sobre la marxa o estar xerrant com ho feu vosaltres cada setmana té el seu què. Sí, no, li dius a gent i et dirien, hòstia, jo no puc fer, no? Exacte. Però bueno, jo crec que des d'aquí també llença una mica el missatge que llencem sempre, de que si tenim por a fer alguna cosa, jo crec que a vegades és millor forçar-nos a intentar-ho, no? Que no dir, hòstia, no puc fer, i hi ha la barrera que et fiques, no? Al final... Totalment d'acord. Jo crec que tampoc hi ha una habilitat que diguis, hòstia, és que si ets un tio tancat no pots fer això. No. Al final... Hòstia, sí, ho treballes i ho vols fer, jo crec que això és el més important. I t'agrada, correcte. I t'agrada, perquè clar, jo penso, algú que no li agradi el periodisme esportiu, que no s'hi fiqui, o sigui, que no li arribi una oferta, saps, d'algú de periodisme esportiu i digui, bueno, ho provo, perquè clar, si no t'agrada, llavors això sí que no... Has begut oli, ja. No és el teu lloc. Sí, total. I vull fer una pregunta, arran del que és del principi, del tema una mica masclista. Tu creus que també la ràdio potser està en baixa perquè a les dones hi ha menys dones que els interessa el futbol a nivell de... O sigui, en comparació amb homes? O és perquè, tot i que hi ha moltes noies que els interessen molt els esports, o sigui, segueixen prioritzant els homes? Saps? És una pregunta una mica rara, sí, però... Sí, t'entenc. Jo crec que és més la segona, perquè també jo crec que al llarg de la història el ser dona i que t'agradessin els esports no estava ben vist. Ja parlo d'anys enrere, evidentment. Ara això està canviant i ja no és així. I potser tu, encara que t'agradés el futbol, no et plantejaves ni que et podies dedicar, perquè tu ni a la tele, ni a la ràdio, ni enlloc tenies referents. Correcte. Jo, o sigui, quan jo era petita, ja sé que tenia alguns, tot i que he de dir que jo mai volia ser periodista i he acabat aquí, per tant, no sóc la típica de sempre he volgut ser periodista, però jo ara abans parlàvem amb el Ramon i li deia, jo la Marta Carreras, que és periodista a TV3, que ara mateix no està fent esports, però ella ha fet molts anys les temporades amb la transmissió del Puyal i tal a Catalunya Ràdio, era la meva única referent femenina del món d'esport. Clar, tot l'altre eren nois, llavors jo crec que per això hi ha menys noies que es plantejaven fer periodisme esportiu. I a la vegada és el que tu dius, que jo crec que no, es pensen que per ser noia saps menys de futbol. Jo crec que això encara passa.
Que aquí són els exemples que ficaves una mica... Sí, tema... jo crec que es pensen que saps menys o que no et pot agradar tant com li agrada a un noi. I és mentida, perquè vull dir, jo des de petita he anat al Camp Nou amb el meu pare a veure el Barça i el meu pare em diu és que quan tenies 8 anys ja em preguntaves que era un fora de joc. Que això, i anaves amb amigues i les amigues estaven per allà passant la tarda xerrada, o sí, potser. i tu no, llavors ja t'interessava, saps? Vull dir que jo crec que és una mica aquesta mirada que penso i espero que estem canviant, però crec que el que tu preguntaves és més la segona, és això, que no et donen potser opció a noies perquè pensen que els nois estaran millor qualificats o tindran millors coneixements. Sí, no, és curiós. I després, tema referents futbolístics de petita, tu quina és la teva primera referent com a jugadora de futbol, per exemple? Per mi, com a jugadora de futbol, l'Alexia. I mira, i és recent. Sí. Clar, jo quan era jo penso que si ara fos petita, jo ara m'apuntaria a jugar a futbol. I mai he jugat a futbol. Molta gent m'ho pregunta perquè fas periodisme esportiu i sí que jo conec companyes de professió que sí que han jugat a futbol i evidentment tenen molts coneixements més de tàctica i tal que jo potser no tinc. Però jo de petita és que ni m'ho plantejava. Jo ho penso ara i dic... És que jo feia rítmica, gimnàstica rítmica, era una obsessionada i a mi el futbol m'agradava però veure'l. I en cap moment m'imaginava que noies jugaven, que a la meva època ja començaven a jugar noies. I llavors jo, quan em vaig començar a interessar pel femení, sobretot pel Barça femení, era l'època que el Barça encara no ho estava patant, 2017-2018, encara jugaven a la Ciutat Esportiva i jo havia anat a veure partits a la Ciutat Esportiva i llavors... L'Esportiva vol dir no estava ni el Johan construït, No. Camps que et seies a... Bueno, com ara juguen els alevins o, saps? Vull dir, com quan vas a veure un partit de... Categories formatives. I va ser més amb el boom de la Lique Martens. Lique Martens també va influir bastant. Aquesta va arribar al Barça... És trist, Va ser el primer gran fitxatge. Va ser el primer gran fitxatge. Quin any? 2017? 2018 o així, jo crec. Sí, 2017-2018. Però jo com a culer, el nom que tenia era Alexia Putellas. Perquè jo sí que he mirat una mica l'evolució del Barça a la Champions i sí que el 2015 crec que Alexia Putellas ja està al Barça, o més o menys per aquella època. Sí, d'abans, perquè ell arriba perquè juga a l'Espanyol, l'Alexia surt de l'Espanyol. No. I perquè tenim un club que som una merda i no sabem gestionar res, però l'Espanyol femení sempre havia sigut el gran referent i el campió de Lliga i de Copes. Sí, és del Pero Boquete... Tu és de joc. Moltes han sortit de l'Espanyol. L'Alexia va sortir a Espanyol, va anar al Levante i va arribar al Barça. O sigui que l'Alexia ja apuntava maneres des d'això. I el 2015 va ser quan es va professionalitzar el Barça femení. O sigui, la secció del femení del Barça va ser aquell any, just. Parlant d'això, tenim una altra pregunta, però just és que em va perfecte. Això de que la secció del Barça és l'única secció, el Barça femení, que és l'única secció que és autònoma per si mateix, és a dir, és l'única que surt rentable. Quina opinió tens d'això? Perquè el bàsquet masculí són 30 milions de negatiu, l'handbol són uns altres 10, etc. Clar, crec que és una bona notícia. No és una bona notícia perquè les altres potser també haurien de ser rentables tenint en compte com està el club econòmicament, perquè el Barça està en una situació complicada. Sí. Però crec que és el clar exemple de que si apostes les coses surten bé, perquè es parla molt de que al Barça hi ha molta distància respecte als altres clubs de la Lliga, que és veritat, completament d'acord, però a vegades assenyala el Barça com, clar, és que fitxaran a jugadores molt bones, els altres equips no. El problema no el té el Barça. O sigui, el Barça el que està fent és correcte. Porta anys apostant pel femení, li està donant beneficis, i llavors segueix apostant per aquesta secció. En canvi, altres clubs, i jo considero amb més poder adquisitiu com el Madrid. Bueno, és la portada desastrosa al Marca de quan el Madrid fitxa el tacón i hi ha Madrid femení, empieza una nueva era. Una nueva dimensió, no? Sí. Ho mig aquí el tacón. Sí, el Madrid, per començar a competir, va fitxar un altre... És com que va comprar un altre club. Adquirir el tacón per dir-se Real Madrid. I el Marca, just quan passa allò, fa una portada al Marca, més portada crec que és, que diu el futbol femenino entra en otra dimensió, o en si alguna cosa així. I s'ha fet molt meme d'això, perquè clar, al final, òbviament el Barça ha continuat sent molt superior al Madrid, i llavors es fa molt com la referència de... El Madrid jo crec que va tard, perquè al final el Barça porta apostant molts anys pel femení, ara més que mai, perquè està veient, hi ha un boom, aquest equip està aconseguint coses molt, molt grans, però el Madrid, com a club, i amb els diners que tenen, és que és molt fort, jo no entenc. És perquè no els hi dona la gana apostar-hi. No els hi dona la gana.
perquè... A més que estan sanejadíssims, per tant, Sí. si el Madrid volgués, podria apostar molts milions, I encara que fos fitxar, depositari, sí. quedar-se, o sigui, amb el femení, fer com en Los Galácticos, pues fitxar. Exacte, No. i porten des de 2020, si no recordo malament, que va ser quan va adquirir el Tacón, o sigui, 4 anys, i en 4 anys... Res. Jo tenia entès que hi havia 2 equips del Madrid, n'hi ha un només. Hi ha un altre equip de Madrid que es diu Madrid Club de Futbol, Sí. que és un altre equip de Madrid, de la ciutat de Madrid. Que no té res a veure Que no amb té res a No té veure res a veure amb amb el Madrid. Real Madrid. Clar, el Real Madrid no tenia, és això. Hi havia el Madrid Club de Futbol i el Tacón. Llavors el Real Madrid va com agafar el Tacón Vale. i va fer secció L'equip pròpia del del... Madrid. Que no té res a veure, o sigui, és com si el Levante les Planes, és com si ara Vale, vale, vale. Sí, el que vingués passa al que, clar, Girona i digués compro el Levante les Planes per dir alguna cosa Sí. per tenir un equip femení a primera divisió. Vale, vale, I el Madrid Club de Futbol, de fet, és dels millors de la Lliga. Vull dir, és un club potent de Madrid. El que passa que... És que ja com a club Real Madrid ja tens molt guanyat. És com el Barça, també. Vull dir, Amb instal·lacions. Ja al dona final, nom. instal·lacions, el nom, la gent, o sigui, els fans, els seguidors. Ja si fiques el Real Madrid femení, hi ha gent que només per ser del Real Madrid es mirarà. Igual que ha passat amb el Barça amb el Sí. femení, no? Que Sí, hi ha gent sí, que és sí, del Barça i ha dit, vaig a Vaig a vaig un dia mirar-ho. al camp a veure com ho Sí. fan aquestes futbolistes. Sí. I ha dit, hòstia, Val la pena. No, totalment. Sí, sí, sí. I mira que el Florentino és un president que, bueno, que farà el que farà, però sembla que fa bé les coses a nivell, Bueno. sobretot de seccions de Barça i bàsquet, no? De futbol i bàsquet Sí. masculí. Hòstia, no entenc, tio. i que al final té molt poder. Té molt I poder. a Madrid i a Espanya, aquest home. Vull No dir ho que, entenc. que si ell vol, Sí. jo crec que pot, i pot fer les coses bé, i al final a tothom li interessaria, perquè si el Real Madrid Segur. femení també fa una aposta i hi ha competitivitat i hi haurà els clàssics d'això com en parlem. Sí, femení. És que no hi ha rival, o sigui, em fa gràcia que abans del clàssic, el clàssico, minut 20, 2-0, final de partit 4-5-0. I és una que Atenea amb llàstima. targeta groga. És que Sí. és avorrida la Lliga, o sigui, el Barça Sí, no, sap el greu Barça per que ha perdut, això. no ha perdut ni un partit, no? No, Un. diria que de Lliga, Ha empatat un, un, ha empatat un, aquesta temporada. Sí, no. És com el Barça d'handbol, vull dir, és que són No, és seccions que- que quan abans hi havia el Ciudad Real, me'n recordo que competia, Sí. Eren partidassos. quan jo tio, el mirava encara i ara el Barça en la Champions de handball, ok, felicitats Sí. molt bé, però dius, tio, però és que la Lliga és que és com el Barça de femení. No, clar, i que al final és una llàstima i ho parles amb les jugadores, perquè quan hem tingut Media Days i així, que tens oportunitat de parlar amb elles, molts cops surt aquest tema, no? La competitivitat de la Lliga, i elles també es queixen, perquè jo crec que té encara més mèrit el que fan a Europa. Sí. Perquè amb la Lliga que És tens, una Lliga de granjeros. de cada cap de setmana, això es diu molt a Twitter, la gent d'Anglaterra i tal. Ho diuen? Sí, sí, Ah, sí. sí? La Lliga gent, francesa Clar, masculina. perquè és el Sí. PSG, que sé com el Barça femení, és que és el mateix. Sí, ho diuen amb el femení aquí, clar, cada cap de setmana, o sigui, me'n recordo, és que resposta d'Aitana bon matí. Home, clar, a vegades depèn de quin partit de Lliga et toca jugar, doncs dius, hòstia, ara he d'anar aquí a jugar contra... Perquè saps que guanyaràs 8-0. És que és fort. Però després a Europa ara estan demostrant, però perquè elles mateixes s'han posat exigència. No, ja. I han demanat que els entrenaments siguin més durs, i han demanat entrenar més i fer més físic, perquè no pots comparar la Lliga anglesa amb la Lliga espanyola. No, Portat aquí el tema, perquè, bueno, pel que jo sé, realment no és que la Lliga femenina no tingui diners, sinó que no estan ben repartits. O sigui, a mi pel que jo sé és la Lliga masculina li dona certs diners, a part que pel que tinguin... Beatriz es diu? Sí, la Beatriz La Álvarez. presidenta de la Lliga Federació està ficada bastant a dit per Tebas i ella sola crec que té un sou de 2 milions Sí, o 3 sí. milions, una borrada d'aquestes, mentre els clubs amb prou feines poden pagar un sou el sou mínim a les jugadores, i no sé si algun club fins i tot teòricament per conveni haurien de pagar. Sí. Jo entenc que tots deuen pagar els 20 o 22.000. Sí, ara sí, però no, o sigui, totalment. Com ho veus això una mica, que sempre és el típic que passa, o la federació també en el cas del masculí, que és com que molts diners es mouen per allà, però després el futbol, diguéssim, en aquest cas la Lliga Femenina, no arriben. Clar, és que és una mica que no acabes d'entendre, perquè t'ho volen explicar i intenten fer informes i, no sé, i explicar-te on van els diners, i després veus que realment no és així. I la Lliga Femenina té un pressupost, i el que hi ha molts drames és amb el conveni, que si es fiquen d'acord o no. L'any passat va haver-hi, van començar tard la Lliga perquè va haver-hi una vaga, és veritat. perquè les jugadores van dir prou per establir uns sous mínims, i ara crec que el sou mínim està als 20.000. Crec que era 20.800, 21.000 el Sí. següent any, Però 21.200... Si un becari recent entrat de qualsevol curro pot cobrar 20.000 euros. Clar, Això serà 20.000 poquíssim. clar, 20.000 van dir és el sou mínim. Evidentment, per exemple, les del Barça guanyaran bastant més, no? Però clar, després els diners que arriben a la Lliga també depenen dels drets televisius. Clar, ja... I aquí ja Aquí ja perds no- molt, perquè crec que avui llegia que el Barça, per ser campió de Lliga,
o sigui, el Barça femení campió de Lliga, rep 600.000 euros. I el futbol no... I Alex ja no deu cobrar amb la nova renovació 300-400.000. Clar. I quan rep el campió al Madrid, per exemple, per fer una comparativa, rep 600.000... No ho sé ara mateix. Quasi 200, no? Ai, milions, dic, clar. Ah, vale. 200 milions rep el Madrid? De televisió, 100 i pico. De Lliga? Clar, però 198. Bueno, clar, però si la Lliga ven per 1.000 milions... Clar, és que pensa que els drets televisius... O sigui, jo entenc que no es pot comparar. O sigui, no pot arribar als mateixos diners al FAM, no? Ara mateix no... Com la Lliga francesa, ara. Estan tenint problemes per vendre els seus drets i a ningú els pot comprar per 500 milions i ja diuen que potser es venen per 400 o 300 milions. Clar, ara hi haurà una desbandada perquè els clubs diuen és que cobrarem un 40% més de drets televisius, que és realment el principal ingrés. El futbol femení entenc que també és el principal ingrés dels clubs, tant a nivell masculí com a femení. I llavors el Granadilla Tenerife de la Lliga F doncs li deuen arribar, tu imagina't, 2.000, o sigui, no sé quan li arriben, Però... Que han sigut els últims classificats? No sé, no han quedat els últims, però vull dir, per posar un exemple, és que clar, li arriben la majoria al Barça, Atlètic de Madrid i Madrid ara mateix. Però també no, per les dues coses que tinc antes també és que més no hi ha unificació, perquè clar, no els hi pots demanar als clubs també del tema de que gespa artificial o gespa natural. Clar, el Barça juga al Johan amb gespa natural i després se'n va a alguns camps i gespa artificial, que això ara, o sigui, jugar natural artificial no va bé pel genoll. No, a nivell de turmell... I després aquí tinc entès que el Levante les Planes, aquí a Barcelona, paga una multa cada partit perquè no compleix amb certa reglamentació que tingui el camp, però és que li surt més a compte pagar una multa cada partit a casa que jugar, que imagina't, un camp de la ciutat esportiva del Barça, que no sé si li deixarien, però li surt més a compte això. No, és que hi ha camps que el Levante les Planes és un, però vull dir, hi ha camps que dius això és de primera divisió. És vergonyós. I a més que és professional la Lliga. Ja. Perquè ara sí que ho és. Llavors hi ha coses que no s'entenen. I després depèn també de l'aposta de cada club. Perquè, clar, el Villarreal, doncs al femení els hi deuen destinar què? Una misèria. Llavors, clar, això és lo complicat. Jo crec que la feina està en els clubs, també. O sigui, en els diners que la federació destina, sí, però també en cada club el que inverteix en la secció femenina. Perquè potser ara, quan el Barça va començar a invertir en la secció femenina, no li donava. Res. Segurament res. Però és una aposta de futur perquè t'acabi donant, com a tot. I ara mira... I si no et dona tant, perquè no et pot donar tant mai com el masculí, hòstia, doncs al final satisfer el gènere femení en aquest sentit, no? Clar, o apostar per això, perquè... I a més que jo crec que és el moment de fer-ho. Clar, és que... I hi ha clubs que sembla que no... que la cosa no va amb ells, saps? S'ha l'antigua, totalment. I aquest és el motiu pel qual el Madrid no ho fa. Florentino de Bochà, hòstia, això no em traurà res, potser em traurà beneficis en 20 anys... Doncs ara no ho faig, no m'interessa. Doncs la de pobres jugadores que voldrien jugar amb el Madrid, que se n'han d'anar a altres equips, segurament. Sí, clar. I és el mundillo. Jo et dic, jo el futbol femení s'ha de dir que estic bastant desconnectat. Jo em vaig mirar la final del Mundial, que aquest partit sí que vaig disfrutar moltíssim, o sigui... Sí. Aquest Mundial va ser... Un altre tema que tampoc vull treure molt, però parlant de la final acaba. El tema Rubí. No, volia dir que vaya putada que es va parlar al final més de los huevos de Rubiales que de... Sí, total. No, jo m'he mirat algun partit del Barça, Lliga ni un, no m'he mirat mai cap. Però Champions sí que m'he mirat algun, com vam perdre la final de l'Olímpic de Lyon i tal, i aquest era el segon així que em mirava amb més intensitat, no? Que me vaig mirar amb un col·lega nostre, de fet, i hòstia, jo vaig veure que... Hòstia, jugaven molt bé. És que és això, o sigui, al final jo crec que hi ha molt prejudici per mirar el futbol femení ja d'entrada, perquè molta gent es mira un partit de, no sé, de cinquena categoria o de quarta categoria. Es mira la Kings League, es mira la Queens League. Total. I després no es mira un partit de primera divisió femenina. Llavors, per què no te l'estàs mirant? Pel nivell, pel prejudici. Pel prejudici que tens de que són noies jugant a futbol... I penso que ho faran malament. O per què? I també penso que... O sigui, va molt més enllà, ara mateix va molt més enllà del que passa al terreny de joc, perquè crec que el moviment social que està havent-hi... Jo vaig a veure un partit del femení i l'ambient no és igual que el masculí. Hi ha moltes nenes petites, nens petits, famílies... O sigui, crec que això que s'està creant és important. I també és molt maco. Bueno, a Bilbao va ser una passada. Una festa. Una passada. I llavors crec que aquí potser a partir d'aquí la gent s'està enganxant més. Sí, pot ser això. Vaig a viure tot això al Camp Nou, que es va omplir 2 vegades, hi havia gent que no havia anat mai a veure un partit i va dir vaig a veure-ho.
Perquè també les entrades estan baratíssimes. Clar, les entrades estan a preus, que la gent diu, estan baratíssimes, així ho omplen... Però és que jo crec que el que està malament són els preus del masculí. O sigui, què val una... És criminal que... Ja no dic l'Espanyol o qualsevol equip al Villarreal que té un galliner allà dalt, et paguin pagar 60 euros per anar a tal. A la Premier pagues 30 lliures i estàs allà al córner tal, i aquí la Lliga Espanyola és que... I per veure el Barça a la Champions, el masculí, la més barata, que eren 200... Crec que el dia del PSG eren 225, la més barata. O sigui, què està malament? Que siguin tan barates? O potser és que el que està malament és l'altre, no? Perquè, clar... 100%. Vull dir, i al final, per anar al Johan, ara hi ha packs de partits per anar-hi, no sé què, no és gratis. O sigui, ara ja no és gratis, has de pagar. Però jo crec que està bé que tu puguis anar a una final de la Champions i et costi entre 15 i 20 euros. Sí, no, sí, totalment. Perquè llavors molta més gent s'ho pot permetre. Sí. I també jo crec que una mica, també el que deies tu, una mica el perfil del soci de l'aficionat és diferent, perquè jo veig molt soci del Barça, soci tribunero, que hòstia, amb el que he pagat, tio, i vens a veure aquí el De Jong arrastrant-se i queixant-se i negativisme i no animen i en canvi en el feminisme que dius, tu és un nucli més familiar, nucli més jove, més animació, que sí que amb el Xavi, que ara ho comentarem, he vist que el nivell de l'aficionat ha millorat, perquè també jo crec que el Xavi s'ha identificat més amb aquest perfil de gent. Però, hòstia, això també és pel tema aquest, el tema dels preus i de l'accés al partit. Clar, i que al final pots anar amb tota la família i no et suposa haver-te de gastar 400 euros. Clar. És que, clar, 400 euros hi ha poca gent que... no hi ha tanta gent que es pugui permetre anar un dia a un partit i pagar 400 euros per anar... I després perquè perdin, perquè te'n fotin... Clar, després això és un altre, que jo crec que també ho diuen molt, això, no? Que el masculí ha estat en uns moments complicats i jo crec que hi ha gent... que jo m'he trobat al camp del femení de gent sòcia de tota la vida que ha dit, hòstia, doncs anem a donar una oportunitat que no paren de guanyar. I llavors s'han acabat enganxant. Sí, no. Llavors crec que... I jo ara volia preguntar com és la relació amb les jugadores, perquè el Barça potser és el millor club del món o d'Europa segur, i a Espanya, i a Espanya al món, perquè el Barça i el Madrid podríem dir que són tots els més grans, estan superbunkeritzats, però ja només et dic això, un Espanyol, un Getafe, un equip de baixa de primera i fins i tot de segona divisió, estan també superbunkeritzats, llavors voldria saber una mica... Aviam, jo he de dir que des de que jo vaig començar a seguir el femení, que és això, 2018 o així, ara se les ha bunkeritzat molt més. Vull dir, i crec que és un error per part del club o per part de... perquè les comencen a portar una mica com estrelles. I per mi, una de les coses bones del femení és la proximitat que tenen les jugadores, perquè acaba el partit i es foten a firmar a qui calgui. Però llavors ja comences a veure, Alexia ja no ho fa tant. L'Aitana, ja veureu, ho començarà a deixar fer. Però això és per part del club perquè els diuen que han de fer i que no. Llavors, clar, l'accés de periodistes a jugadores està disminuint. Ja. Ara és molt més complicat aconseguir una entrevista. Fa 4 anys et donaven molta més bola. Ja. Llavors, no sé, o sigui, que crec que és inevitable, perquè al final vas pujant, això es va fent gran i llavors els de primera diuen, ojo, saps? No podem anar donant aquí entrevistes a ningú, a tothom, és Alexia Putellas, ha guanyat 2 pilotes d'or. Llavors, per una part ho entenc, però per l'altra sap greu, perquè jo crec que és això, que una de les claus del femení és que hi ha molta més proximitat, i jo sé que és veritat que els que portem molts anys, o sigui, amb les jugadores t'has vist moltes vegades, llavors la relació és bona. I això és maco, perquè tu al masculí poques vegades podràs intercanviar 3 paraules amb un jugador. O no saben parlar, o... Jo amb Gerard Moreno ho vaig aconseguir, que vivia a Sant Cugat i el vaig creuar, i també és veritat que jo crec que fins i tot hi ha jugadors de l'Espanyol, perquè són més desapercebuts que jugadores del Barça, i me'l vaig trobar per Sant Cugat, que ningú li deia res. Jo vaig una foto, sí, ostres, ets soci de l'Espanyol. Sempre hi ha... Però sí, hi ha jugadors, però... I també vaig jugar a l'Espanyol, ara clar, per això. No, t'estic dient jugadors de l'Espanyol. Clar, també penso que les jugadores, en aquest cas del Barça, que són les que tenen més visibilitat, perquè tu, si no segueixes molt el futbol femení, et trobes una del Levante, te la creues i no li diràs res, no? Vull dir, sí, hi ha algunes del Barça que hi ha gent que costa, però jo crec que estan visquent ara el que havien somiat sempre. O sigui, o el que ni s'havien imaginat. O sigui, tu parles amb elles i et diuen, jo en meva vida m'hauria imaginat això. O sigui, la Panyos l'altre dia que es retirava, anava a dir, que marxa del Barça, deia, jo sóc la referent ara que sempre havia volgut tenir.
Llavors jo crec que el fet d'estar visquent això ho valoren més. Sí. El masculí, quan tu arribes al primer equip del Barça, tu ja et creus que ets Leo Messi. Correcte. I llavors jo crec que ja hi ha una distància. En canvi, elles jo crec que agraeixen més a l'afició. Toquen molt més de peus a terra. Sí, jo crec que és això. I que no es perdi, perquè... Sí, no. Pot perdre's. Que també és el que dius tu, que és inevitable i jo Sí, crec que és inevitable s'acabarà perdent més. que se't pugi al cap una més mica. Com més creixi, més competitivitat, Sí. més tal, més ego, doncs al final més d'això, no? Però és veritat que és un mundillo que és bonic perquè és que és molt això, toques molt de peus a terra, no? Sí. Com veus, ara, des de firmar autògraf, la relació Alexia-Aitana, que es diu que, bueno... Sí, Es parla molt. Tu comentes sempre, Ramon, aquí. Quan una està a un lloc, l'altra no pot estar, els spots publicitaris només sortirà una, no en sortiran les dues... Bueno. Aviam, o sigui, és cert que no són les que millor es porten del vestuari, però també penso, se li està donant molta bola perquè, clar, hi ha molta rivalitat des de fora més que des de dins. Al final, en un vestuari, tu congenies millor amb una persona que amb una altra. O sigui, tot arreu a la vida, no? Si et portaràs millor amb unes persones que amb unes altres. Però no hi ha tanta rivalitat com la que hi ha fora. O sigui, és veritat que jo crec que han coincidit en un moment i les dues em jugant com quasi a la mateixa posició, no? Vull dir, mig del camp, i des del club sempre des de l'inici s'ha apostat molt per l'Alexia i ha acabat donant fruits perquè s'ha vist el que ha passat. I l'Aitana sí que estava sempre en un segon pla. I l'Aitana té un caràcter molt de competir, saps? De competir, de tal, però elles dues no es porten malament. O sigui, realment la rivalitat entre Aitana i Alexia és més fora del camp que... És més el que es parla la gent... La pressió mediàtica, no? Sí, l'altre dia a Catalunya Ràdio, parlant d'això, jo pensant... O sigui, Catalunya Ràdio, però no esports, eh? O sigui, el que no surti d'aquí, que és programa de gossip, saps? De cotilleos, parlant d'això, jo pensava... Li esteu donant vosaltres una bola que no és tant. Sí, és això, no són les que millor es porten, no. L'Aitana es porta millor amb altra gent del vestuari i l'Alexia és igual. I també són dos caràcters forts, jo penso, perquè l'Aitana té un caràcter fort i l'Alexia també. I llavors, una altra cosa, a l'Aitana li ha vingut bé la lesió de l'Alexia, això és evident. Sí, està clar. Però jo crec que l'Aitana hagués arribat a aquest punt igualment. Vull dir, per mi és de les millors jugadores del... Bueno, ara mateix la millor del món. I llavors això t'arriba tard o d'hora. I crec que el maco és que hi hagin les dues jugadores al mateix equip. Per mi, quan juguen Aitana i Alexia al camp, és el millor que et pot passar. Per tant, jo crec que és més fora que dins. A la final de Champions van marcar les dues, no? Sí, perquè l'Alexia va sortir 5 minuts al final i va fotre un gol. Sí, hòstia, jo me'l vaig ficar... Va ser tot molt rodó, no? El gol d'Alexia. Semblava que estigués escrit. Nosaltres estàvem Cerdanya i ens el vam ficar veníem d'una excursió, ens el vam ficar els últims 15 minuts i em diu, hòstia, mira, entra l'Alexia i marca, tu. Sí. Va ser heavy. I la celebració i la foto del partit és l'Alexia i l'Aitana. Sí, es pot fer molta crítica, però al final... Però sí, és... Totalment. No, a veure, jo a nivell de preguntes així... Jo tinc un parell més segur pensat, si no vaig soltar. Tira. El tema, el que comentàvem abans, del tema de Rubiales i tot el viscut. No sé com ho has viure tu, o sigui, jo crec que tothom en general pensa que és criminal, diguéssim, sí. Però, bueno, una mica... Aviam, o sigui, jo vaig, a més ho estava cobrint perquè en aquell moment estava treballant a RAC1 i vaig cobrir tot el Mundial des d'aquí, no vaig anar tant de bo. I llavors va passar la final i jo me'n recordo estàvem fent la transmi de la final i que en aquell moment com que allò ni ho vaig veure, saps? I llavors vaig començar a veure Twitter i vaig dir, mare de Déu senyor, i no em pensava que es faria tan gran. Per una banda, em va saber molt de greu perquè al final, el que et deies, es va parlar més de Rubiales que Espanya havia guanyat un Mundial. Que jo quan va començar el Mundial femení vaig dir, Espanya no arriba ni... Correcte. Però ni a quarts, vaig pensar, perquè Units... com estava tot, la situació... I ho van fer tot les jugadores. O sigui, les jugadores... Ets de les que pensa també que Bilda... Bilda tenia poc a dir. O sigui, es diu molt que Alexia donava instruccions a Bilda. No sé si és veritat o no. Però vull dir, el grup de jugadores... Si se'l van carregar tan fàcil és perquè ell era un mono que... El grup de jugadores va ser qui va portar a la final. Llavors, per una part vaig dir, em sap molt de greu, però per l'altra vaig dir, és la manera de que canvi alguna cosa aquí dins. Perquè elles portaven reclamant molt temps canvis a la federació, que passaven coses, que no estaven contentes, i ningú els hi feia cas. Va sortir això i llavors... Ojo, que potser tenen raó. La FIFA, la UEFA, el Consejo Superior de Deporte, de tot tothom. Sí. I perquè el Rubiales se li va desconnectar el cable una estona, perquè això passava fora de càmeres. El problema va ser... Bueno, el problema per ell, perquè per l'altra gent no, que ho va fer davant de càmeres. Correcte. Però ell això ho portava fent molt temps. No dic fer un petó, dic parlar-los malament,
niñas, coses despectives. Ja. I elles això ja ho anaven, o sigui, ja ho anaven com criticant i reclamant. El que passa que, mira, per sort o per desgràcia, hi havia una càmera davant que el va gravar i que llavors la gent va dir què està fent aquest senyor? Totalment. Per tant, és això. Jo, o sigui, em vaig quedar com un sabor agredolç de no s'està parlant del que s'ha de parlar, però a la vegada potser és la manera... És una reivindicació, és un punt i final. Sí, de que canvin coses. Sí. No, han de passar. Aquestes revolucions han de passar. Al final... Però clar, és veritat que no s'ha parlat de que Espanya és campiona del món. El 2010, bueno... Bueno, no, però jo crec que també hem de fer... Aquí també la gent ha de fer èmfasi. Hem d'intentar una mica apartar el tema aquest i tal... I, clar, hòstia, el problema és que després es valia molt més. Ja. Que després va sortir, la gent es pensava que dimitiria i va fer aquell discurs. És que s'ha convertit en un meme. O sigui, aquí ens ho prenem a broma ja meme perquè és que és criminal. Però ja tot, però és que tot es va... Ha acabat al cap de quasi un any, no? Bueno, per cap de 10 mesos fent una entrevista dient sobre la veritat. Si lo pregunten a mi tio, clar. És que un tio que li pregunten això, hòstia, és molt fort. Però bueno, i veurem si continuen canviant coses, perquè la Mapi, Patri, Pina, algunes que van decidir no anar a la selecció perquè reclamaven canvis, encara no han tornat. La portera també, no? La Paños, que ara potser ja no la convocarien perquè ja no està al mateix nivell, però vull dir, Mapi, de les millors centrals del món, la convocaries. Segur. Patri, igual. I no estan anant, perquè ells encara no volen. Per tant, és que hi ha encara coses dins que veuen que no estan canviant. Que no van bé, doncs imagina't. Però bueno. Jo et volia fer una altra pregunta, que també ho vam comentar un dia això quan estava, però nosaltres abans de gravar aquí en aquest col·le gravàvem un altre lloc, no sé si ho vas veure que ho feien en castellà i tal. Sí, del Ramon. I nosaltres vam comentar que o sigui, jo crec que en un futur, o sigui, ara hi ha moltíssima distància entre el futbol masculí i el futbol femení, però és que jo crec que en un futur que nosaltres quan siguem ens ho podem veure, jo crec que no hi haurà tanta distància. A nivell de... Hòstia, doncs ara que això, a nivell físic, que veus que cada cop les ties poden ficar més en forma... O sigui, està clar que la separació física entre tu i ties és biològica, és una evidència, no? sí. És una evidència, però que jo crec que al final és una comparació que s'acaba reduint. Jo et volia preguntar, ara mateix quin creus que pot ser un partit entre tios contra ties? Vale, sí. No, a nivell de, hòstia... Que estigués igualat. Que estigués més igualat, saps? Jo no t'ho sabria dir, perquè crec que... jo recordo que va venir Lluís Cortés, que va ser entrenador del Barça femení, al màster, que està fent el Ramon ara, al màster de comunicació esportiva, i crec, no sé si li van preguntar o va explicar, i no me'n recordo exactament, però potser va dir com de... no sé... Segona ref, potser seria. Sí, o no me'n recordo. Un Lleida esportiu. Va dir que ells van fer un partit, això no s'explica, però que es fan partits amistosos, o sigui, això no surt, però o potser es fan partits amistosos o es fan entrenaments i es fan entre equips. Mixta. I sí, es va fer amb un equip masculí i un femení, o sigui, i el Barça femení, i crec que era per allà, una categoria... No, és que ara no ho recordo bé, tant de bo poder dir tu, però... És una cosa que, hòstia, seria com un somni, no? Com... Clar, la gent es pensa que elles volen comparar-se amb un primer equip masculí, no. És que no és això. O sigui, és una categoria diferent, hi ha unes condicions físiques que són diferents, i la cosa està clara, és igual que demanen cobrar el mateix dels nois, no. O sigui, estan reclamant uns recursos, unes condicions millors, però no estan demanant comparar-se amb un primer equip masculí. Perquè el que genera un i el que genera l'altre és totalment diferent, això està clar. Exacte, però jo crec que sí que, o sigui, que s'aproparan, potser no tant en això, en competir en primera divisió contra, o sigui, femení, masculí no, però sí que en quant a recursos, visibilitat i tota la resta, jo penso que sí que s'anirà aprovant. També et dic, el meu pare sempre em diu això, les coses van i venen. I igual que amb la societat, a nivell de dretes, esquerres, ara ens pensem que estem molt millor, potser d'aquí 10 anys està a l'extrema dreta i diem què hem fet. Bueno, si parlem d'una mica de política de les eleccions europees, s'ha vist que han pujat moltíssim. Ha pujat molt la dreta. Llavors, clar, jo espero que segueixin apostant pel femení. Això és el que espero. Que no sigui això que diuen una moda. Jo crec que no és una moda. Però, clar, tota la resta ha de seguir apostant per això. Jo crec que serà més la fanbase, que, o sigui, dependrà molt de la fanbase. Jo crec que també. Perquè ara jo crec que s'aposta més de potser la fanbase que hi ha en certs aspectes, bueno, el Barça, la resta no, però i crec que en un futur té un creixement també molt més al futbol femení que al masculí. Crec que el masculí ja arriba a un punt que... Sí, s'estabilitza, no? I fins i tot o baixa, fa 10 anys crec que es veia més futbol, ara amb tot el tema de les noves tecnologies, el que es diu que hi ha els equips, o sigui, la gent ja està amb el mòbil, ja potser no aguanta els 90 minuts, se li fa pesat, crec que hi ha fins i tot menys gent ara veient futbol masculí que el que hi havia ara fa
fa 10 anys potser no, però fa 5 anys jo crec que sí, llavors crec que en aquest sentit... Jo estic d'acord amb això. El femení té molt més a créixer. Exacte, té molt a créixer, però és això, que hi ha la por de que torni enrere, no? Perquè al final el futbol masculí sempre ha estat a la societat. Vull dir, tu encara que ets petit o preguntar-li als nostres avis o qui sigui, sempre hi havia futbol. En canvi el femení no. Llavors ha aparegut, però clar, jo crec que l'important és que es mantingui en el temps. Jo crec que es mantindrà, perquè al final ha aparegut perquè hi ha un moviment social darrere femení, no? Clar. Un moviment feminista que al final ha sigut una mica l'impulsor de tot això. I que ve de sota, vull dir, ara com dius tu, hi ha noies joves que diuen, ostres, puc començar a jugar a futbol perquè tinc l'Alexia Laitana que fa 15 anys a la nostra, siguem sincers, quan nosaltres, bueno, i tu també, perquè tu ets un any més que nosaltres només, quan anàvem al cole, les noies faran vòlei i els nois ja farem el futbol o els esports. I de fet, no sé quan va sortir que s'havien, no sé quan, multiplicat les inscripcions de futbol base de noies. Abans jugaven en equips masculins. Clar, que abans, bueno, moltes de les jugadores que estan ara van començar jugant en masculí, i ara no, ara ja hi haurà una base i al final serà millor, o sigui, sortiran encara futbolistes, jo penso, amb més qualitat. Segur. Hi ha una part de talent que ve innat, vull dir, Alexia Putellas, Aitana, hi ha una part que la portes dins, però hi ha una altra que és de treball i hi ha nenes que ara des dels 5 anys estaran entrenant. 100%, no, sí. Jo, per exemple, també, parlant de la fundació, bueno, tu això no ho vas viure, però perquè ell és de l'Avenç, d'un altre col·le, que això és el Frederic Mistral, diguéssim. Nosaltres això és una cosa no es fa, perquè jo treballo també de monitor i tal, i llavors nosaltres me'n recordo que quan érem petits durant la primària es feien com mundials els últims dies de l'any de l'escolar i tal, de la temporada, on es jugava classe contra classe, no? I obligaven, que era una molt bona iniciativa, a noies a jugar, perquè si no era com lo típic de, hòstia, només juguen nois i les noies volen jugar o no juguen, doncs no, obligava a noies a jugar i diuen, hòstia, si el partit dura 4 parts heu de jugar amb 3 noies i 2 nois. Jo recordo que era bonic, vull dir, juntant tots allà i... I a més hi ha equips mixtes que és maco al final, en edats, sí, quan ja creixes i ets més gran potser ja no, però clar, per nivell físic, però en categories inferiors jo crec que és maco i al final... Hi ha moltíssima més igualtat. Sí, jo crec que entre nois i noies és xulo compartir un esport, igual que comparteixen altres. En pàdel, tenis... Clar, i jo recordo també quan anava al col·le que hi havia nenes que quan jo què sé, a educació física et feien jugar a futbol, que sempre tocava, no?, alguns dies que llavors els nens es tornaven locos, i les nenes feien no, però hi havia algunes nenes que eren bones jugant a futbol. El que passa que mai s'havien plantejat ficar-se a entrenar futbol. Totalment. I ara jo crec que és el moment de que les nenes sí que... I diuen, vull ser com Mapi o vull ser com Alexia. Correcte. Clar, ja no diuen, ja no pensen, ui, és un noi, és Messi, jo no seré Messi. Jo crec que ho veuen més... No, i és important que el paper dels pares, que en aquest sentit també és més conservador, més tradicional, perquè és així, perquè és el que hi ha, doncs hòstia, no els diguin, no, tu, perquè ets noia, has de fer Clar, jo crec que això ja passa menys, i això bueno, en general, perquè suposo que hi ha famílies de tot, però que en general jo crec que ara hi ha la ment més oberta en aquest sentit. Totalment. Jo no sé si voleu alguna més del tema femení, jo volia fer la meva pinzellada d'actualitat que ha passat, que és molt poca, No. No sé si jo encantada. No, volia després fer-li unes preguntes així ràpides per acabar el podcast i ja està. Bueno, tu ja parles l'espanyol, jo parlo de primera ref, Nàstic i Barça B han passat, Ai, sí. Hosti, va ser un bon partit, bueno, el Barça va començar perdent contra l'Ibiza i va acabar remuntant amb un show espectacular. És que el Barça bé compta, Sí, no, jo el veig molt... El veig amunt, i l'Espanyol ja està allà cagat. L'Espanyol està allà. Seria humiliant, o sigui, no ho vull dir perquè tal, però... Sí, l'any que ve, imagina't el Johan, bueno, juga el Johan, el Barça juga després del Johan. No, és que jo crec que no. Es diria la Mundial, o sigui, el Johan rebentaria de gent, a més amb el que dic... No. O sigui, seria una... I a més, hi ha molta afició de Barça Atlètic allà, o sigui, saps que van animar a tope. Però és que n'hi havia qualsevol, igual et dic, jugant Espanyol-Barça B a Cornellà, bueno, que és Cornellà, anava a pensar si l'esportiva no jugaria a Cornellà, llavors no tant, però prefereixo que és un camp petit, que no hi ha tanta seguretat com potser el Camp Nou. No, clar, és molt més... Sí. I després el Nàstic també, que el Nàstic també es va carregar el Ceuta, o sigui, crec que són Barça B Córdoba i Nàstic Màlaga, no crec que és? Que Barça B va ser un partit, o sigui, va fotre 3 gols a l'Unai en una bogeria. És que a més ho estava seguint en directe perquè em tocava treballar i entràvem en directe i ens van dir van 2-2 i estàvem dins del plató
i em comencen a repent dir 5-2. gol, no sé, i nosaltres... Sí, no han passat del 1-2 al 5-2, jo vam marcar Molt 6 fort. gols en molt poc Però és que ja puja gent... Jo trobo que puja una generació de jugadors Bueno, clar, estava el Héctor Ford, que, estava que, el Ryan seran, Hernández, que aquests nens estaran al primer... O sigui, hi ha el molts que estaran Casador al primer també, equip. que aquest diuen que el Hansi Flick el vol I mantenir. es va crear comptes de Twitter d'unainismo... Sí, no? bueno, la gent ja està boja. Sí, sí, no. Marc Guiu també. I després comentar... Espera, abans de que acabés això, tu segur que això ho has vist, tu no sé, els comentaris d'Esport 3 al partit del Ceuta Nàstic? Hòstia. No, crec que no ho he vist. comentaristes? Què ha passat? Que van començar a dir que eren com monos... Ah, sí? Perquè es pensen que estan tallats. Bueno, tu que has vist el directe, has vist això, Ostres. van fer un Això ha passat comentari... molt, eh? Que van fer un comentari de l'afició del Ceuta de són com los monos de no sé què, i els va... Bueno, en català són com els monos d'alt, i els van... Que fort. I es va escoltar la retransmissió d'Esport 3. Llavors s'ha liat bastant, Home, el normal. Ceuta vol denunciar, i bueno, sí, És clar, que- evidentment. Però, bueno. Però Però és tot per- això amb els directes... és Si la per ràbia flipar. contra Catalunya és alta amb aquestes Però és que a més és per flipar que estan treballant... O sigui, jo no crec ni que ho hagis de dir fora de feina, però si estàs treballant i més amb un micro a prop, vull dir, jo a la ràdio, encara que tanquéssim el micro, no et fiques a parlar de... Jo què sé, o la meva vida, saps? No, és que ahir... Ja, saps? ja, ja. O sigui, tingues una mica de seny. No, criminal. I després res, parlar del nostre estimat Força Lleida, de bàsquet, que ha tornat, Ai, sí. ha tornat a primera divisió 19 anys després. Jo és que ho comentem molt aquí, que hem seguit el... Perquè jo tinc un Asas. col·lega... Bueno, sí, et fico perquè som al PAC, però ja personalitzo ell mateix. Tinc un amic que és de Lleida, que treballava de monitor amb mi i tal, Ostres. i hòstia, que jo he anat bastant a Lleida, al nucli Borders, que és l'afició Sí. d'allà de bàsquet, de futbol i tal, i hòstia, l'he seguit durant tota la temporada amb ell i tal, i bueno, va ser pues, algú... Hi ha molt seguiment, no? Hi ha A molt Lleida seguiment, de bàsquet. Tant en bàsquet com en futbol... Bueno, com en futbol també. Hòstia, però és que el bo és que el meu col·lega aquest és com el del nucli Borders, l'afició és com el que ho ha muntat tot, ho va començar a muntar tot ell fa un any, Clar, no, i ara ja estàvem plantejant... Ha de ser una bogeria. Avui feien la rua avui dilluns Uau. per tot Lleida, que era un show, i estaven ja, i avui ja m'enviava àudios, la temporada vinent ja anirem a muerte contra el Barça, contra tots, ens serem a l'equip odiat de l'ACB, no sé què, volem anar a Europa, És que tal... és 5 fort. equips, no? Crec, Cinc ara, equips. Cinc equips, és el que anava a dir, dic, jo, per Com mi és... Com la Lliga Espanyola amb els equips de Madrid, quan hi havia Sí, entrat, per mi és boníssima notícia. Al per final, Catalunya és boníssima. com més equips catalans hi hagin, i a més a la Lliga CB, saps? Que hi haurà... És molt fort. Des d'aquí serà molt més interessant. Sí. Perquè tindràs això, un Barça-Lleida, saps, la penya... O sigui, és que... La penya... Ja dic això, per mi que estigui tota la vida Espanyol, Barça i Girona a primera divisió. Exacte, per això ho deia. Tots els odis de baixa i no Sí. sé què, vale, sí, que el Girona, pues, sempre vull l'Espanyol quedi per sobre, però jo no soc anti-gironí, o sigui, a mi que el Girona Clar, estigui... o sigui- Em sona una boníssima notícia per lo que és el futbol Sí. català, i si pogués pujar el Nàstic a primera... Clar, jo com a culer o no voldré que l'Espanyol quedi millor que el Barça, però que estigui a primera i hi hagi aquesta rivalitat catalana, no? Sí, Doncs sí, està, no, està totalment. guai. I última notícia, després d'això al Lleida, és Don Carlos Alcaraz. Don Carlos Alcaraz, que bueno, va... Jo vull explicar una cosa sobre Sou això. molt fans d'Alcaraz? O... És molt fan. Jo sóc molt fan del tenis, jo sóc més fan Vale. de Nadal que d'Alcaraz. Ell per Nadal és... Sí, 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 És el típic però Rafa Alcaraz Nadal t'agrada, per- perquè hi ha gent que, A mi no? m'encanta, sí. Que llavors Alcaraz no li està... No, jo soc dels dos, o sigui, jo soc conscient que l'heredero de Nadal és Bueno, Alcaraz. això ho diuen molt. Sí, sí, sí. Però no creus que té massa pressió mediàtica? Sí, té pressió, pues al final com la tenen tots, com la té també Ja. Lamine Yamal, com la tenien Sofati... Però la Yamal la té per Messi, Alcaraz la té per Nadal, però jo què sé... Sinner no hi ha cap... Bueno, perquè- Agassi, vale, sí, però, Però és que- fa molts anys que no hi ha un tenista bo a A Itàlia, mi- potser Sí. no està en Alcaraz, Sí. de canvi és com, just realment, l'últim, no sabem si serà l'últim. L'última part de temporada Nadal apareix l'Alcaraz. Clar, és com, no sabem Clar. si serà l'últim, però potser Alcaraz ha guanyat l'últim Roland Garros que ha participat Nadal, saps? És Sí, com super... i a la recordar història... No, a la- recordar si sí. el ciclo continua. Clar. Aquest és un bon titular, veus? Alcaraz gana l'últim Roland Garros. No, o sigui, la història és com que ho té tot a favor, però penso, és que fer el que ha fet Nadal, És molt difícil. per mi és, bueno, impossible no, però molt complicat. No, és molt complicat i el més probable és que no ho aconsegueixi. Però saps què passa? Que és que jo veig un tio que té un talent tan innat i el veig jugar i el veig que té un... O sigui, és I que un no és tio... igual, o sigui, no el compares, no? Jo crec, o sigui, a nivell de joc No, no el compares. són molt El compares a nivell de llegenda, Sí. però jo crec que ell es diferencia. Sí, no, o sigui, jo crec que sí que se'ls pot comparar una mica amb el tema mental, d'això, una mica amb el Madrid, l'ADN aquest de nunca me rendiré, d'estar al final, tal, però en quant a això que és el Nadal és un tio molt més
amb classe, però és més de pilotejar boles i aguantar i tal, i en canvi el cas un tio té una potència i té una versatilitat de cops que de repent el rival pot estar al final de tot, que et tira una deixadeta, que això no li veies ni al Federer ni al Djokovic. No. I quants anys té l'Alcaraz? Té 21 anys, és que és del 2003. I el Nadal, això no ho sé, quan va començar a petar-ho? O sigui, també com... Sí, jove també tenia algun. O sigui, ara Alcaraz crec que és el més jove. És el més jove, l'aconseguien 3 Grand Slams diferents. Sí, això sí. Superfícies o sigui, Nadal potser era una mica més gran, quan va començar a despuntar. Sí, no gaire més, però sí. Sí, a nivell del primer estaríem molt igualats, perquè el Nadal també va ser molt precoç, però a nivell d'això de ser tan versàtil a totes les pistes, l'Alcaraz aquest és el primer. Jo que estava escoltant a la SER, bueno, jo vaig veure... Tot el partit. El primer el vaig veure, el segon no el vaig veure a 7, el tercer i quart sí, i el cinquè havia d'anar a l'Espanyol, que anava a la ràdio. I anava anant i dic, hòstia, no el puc veure, no sé què, i vaig dir, vale, i me la vaig ficar per la ràdio. I saps allò, l'èpica de la SER, és que vaig pensar... Com el carrusel, no? Sí, era així, però saps allò de dir, és que a vegades la ràdio, a mi m'agrada molt la ràdio, que la ràdio a vegades t'aporta certes coses que mirar-ho tu no, i l'èpica i el punto, llavors guanya i fent allà, saps com guanya, com Nadal, com Carla Suárez, no, com Garbiñe, com no sé què, saps, dient tots els noms, ara Carlos Suárez. Sí, no, va ser heavy, la veritat. Jo l'he seguit, vaig mirar també totes les semifinals, la final i tal, i no m'alegro tant com si fos el Nadal, saps? Perquè el Nadal ho vivia més. I hòstia, jo recordo vaig al Nadal, però això, el d'Austràlia contra el Medvedev, que va remuntar fa... La imatge mítica de... Clar, però perquè suposo que Nadal va ser també qui et va fer enganxar-te... Sí, a mi Nadal llavors a partir d'aquí jo crec que... És nostàlgia, o sigui, al final és que és impossible el Alcaraz, perquè el Alcaraz és un tio que és molt precoç i que ja està començant a marcar, però al final... Però és diferent. I Nadal va obrir el camí, és a dir, jo m'ho poso des de l'àmbit de la gent, per exemple, que tu això no domines de Fórmula 1. Per la gent de Fórmula 1, per molt que ara Carlos Sainz guanyés 3 mundials, el que Alonso va obrir la Fórmula 1 a Espanya fa que molta gent que s'ha aficionada a la Fórmula 1, el que li aporta Alonso mai li aportarà a Carlos Sainz, però jo crec que el té és igual. O sigui, el cara al final, que si Carlos Sainz guanyés 3 mundials, pues la gent l'estimaria molt i vamos con Espanya i Carlos Alcaraz. I Alcaraz serà així. Però crec que Nadal ha sigut com la gran figura d'Espanya, més en un any, en un moment en què Djokovic, o sigui, que hi havia 2 altres que també eren molt bons, ha sigut com Espanya tenia una representació de dir... I anem a guanyar. I Roland Garros, que és França, que sempre Espanya-França hi ha molta competitivitat, en plan, guanyarem els francesos, o sigui, guanyarem 14 vegades... Sí, no. I ja està, si vols fes el... Sí, jo molt ràpid, és d'actualitat. Campió de l'Eurocopa per tu? Avui ho parlàvem just a la redacció de BTV, es comentava aviam qui... Bueno, més que qui creiem que guanyarà, dèiem quin era el nostre favorit. I jo no tinc clara ni una ni una altra. Perquè vosaltres amb quin aneu a l'Eurocopa? Jo vaig amb Espanya. Sí? Sí. Tu? Sí. Jo t'he de dir que... No tant, No soy muy espanyol amb la selecció, la veritat. Jo sí. Jo tampoc, Jo no, o sigui, jo no... Però sí que vaig amb Espanya sempre, allò que dius, va, vull que guanyi, però... És que no... Bueno, vosaltres confieu? Amb Espanya? A veure, jo confio perquè vaig amb ells, lògicament, i he de creure. Però clar, jo veig seleccions com Anglaterra, com França... Anglaterra sempre... It's coming home i sempre petxean. Sí, jo anava a dir... Jo potser diria França. Però no sé... I no vull que guanyi França. O sigui, no tinc res a favor. Però sí, sempre estan allà. Però sempre estan allà i és una mica com el Madrid, allò de mentalitat, de saber competir, encara que no tinguin el millor equip, en les millors condicions, llavors guanyen els partits. Sí, no. Però per voler, França no vull, m'agradaria, Espanya tant de bo, jo m'agradaria, Itàlia, és un equip que m'agrada. La vigent campiona, Itàlia. Itàlia m'agrada, no sé. Jo sempre tinc molt bons records perquè a l'últim Eurocopa jo estava d'Erasmus a Àustria i vam estar allà amb tots els espanyols veient els partits. I tinc, clar, o sigui, no és el mateix mirar Espanya tu sol a casa que amb un grup d'espanyols que has construït allà. Llavors tinc records, hòstia, pues això, és que a sobre van ser partits, la final de penaltis contra Suïssa, contra Croàcia amb el gol de Morata, vull dir, tinc records bonics i fa que, a veure, que jo sempre he anat amb Espanya en aquest sentit, no? Però que encara tingui un plus extra de motivació, saps? I fins on creieu que arribarà Espanya? Això és molt difícil ja, Tu diries, Ramon? Quarts semis. Jo també, jo crec que també. O sigui, no em sorprèn, o sigui, Espanya si arriba a la final no em sembla una bogeria. De fet, per la intel·ligència artificial és la tercera favorita. Era França, Anglaterra o la quarta? La quarta. Doncs la tercera o quarta favorita. Avui just a Pedri li deien en roda de premsa que l'he escoltat no sois favoritos, está bé d'Espanya, però
pensáis que és mejor, no sé què, i el Pedri deia com que el que li diferenciava Espanya de la resta de seleccions és que no hi havia un nom que sobresortís sobre la resta. Totalment. Que no hi ha un Mbappé, no hi ha un Bellingham, sinó que és com que la unió de grup, que ells senten que la unió de grup és com que els hi dona avantatge, bueno, un punt fort. Sí, però té raó, perquè realment l'Espanya el 2010 i 2012 i tal era això, no hi havia un jugador que dius, hòstia, un Bien no era un diferencial, un Iniesta. No recordes només a un jugador. No, els recordes a tots. Òbviament, Iniesta, no? Vull dir... Sí, però al Mundial dius Villa, Casillas també fa tal, Puyol en les semis, Xavi fa un tal, Xavi Alonso tal, Busquets també és la figura. No, Espanya té un equip que, per cert, avui estava mirant els descartes, que no els havia vist encara i m'han sorprès, que es carreguessin a Covarsí... És perquè anirà als Jocs Olímpics, està pactat perquè no fes el doble i va dir, pues em carrego Covarsí. Perquè no volia fer els dos. I és la càrrega amb Marcos Llorente, que també em va sorprendre. A mi m'ha sorprendre. A mi també. Bueno, Ayoce es veu que va fer molt bon partit contra... A mi m'agrada Marcos Llorente. Però que et quedis amb Ayoce perquè ha fet un molt bon fer de temporada i contra l'Andorra, bueno, no ho sé, ojalà, I a més aquí es van... I pensar també que es carreguen Ferran Torres a dalt i aquí es van carregar a dalt... No, Aleix, al mig del camp. Aleix Garcia. Sí. Per mi també un bon jugador, però bueno, ja que tens tants jugadors tens que si Rodri, que si tal... Sí, suposo que no... Bueno, no sé si volies fer alguna... espera, sí, jo no respost d'Espanya. Jo, al igual que en l'última Eurocopa, pensava que sincerament no passem de vuitens, jo crec que aquest any Espanya guanya l'Eurocopa. Sí, jo vull pensar... Sí. Si guanya, llavors es farà aquest, saps? Es traurà aquest clip i... Sí. Com jo vaig fer amb la final de la Champions. Correcte, que va dir que Vini va dir el titular serà Vini si encorona en Wembley i lo vaig clavar. Sí. És que... Portem una hora de podcast, rècord absolut, això. Acabem ràpid. Bueno, la Copa Amèrica ens és igual. Per tu, campió a dia 11 de juny, pilota d'or masculina i femenina. Buf! Femenina, Aitana Bonmatí. Tu creus que sí? La torna a guanyar. A mi m'agradaria que la guanyés Graham Hansen, però el problema... Creus que... Anem a ser com amb clars, perquè aquesta conversa ja he tingut. Que Graham Hansen, si fos, diguéssim... O sigui, a veure com ho explico això. Com més mediàtic. Més mediàtic, que és com molt... És així, molt reservada, tapada, exacte. Sí. No és tan... Sí, jo crec que sí, i també passa que els números que ha fet són espectaculars, perquè si tu mires, al·lucines, però a la Champions no ha tingut tan bons partits, o potser l'han tapat millor els rivals a Europa, i llavors no s'ha lluït tant. I per mi, o sigui, l'aparador perfecte és la Champions. La Champions o la selecció, però és que el problema és que Noruega femení no fa molt. Llavors, clar, jo crec que això, i Aitana, MVP de tots els partits de la Champions, o sigui, com Espanya ara faci bons partits amb la selecció que tenen la classificació Eurocopa i tal, que no és un torneig, però ja només amb això, Aitana. I masculí... Aviam, no sé, és que... Algú del Madrid, segur. Vinícius. Jo diria igual que tu, jo diria Aitana i... Jo crec que Vinícius. I Vini JR. Bueno, a veure què fa en la Copa Amèrica, ojalà Messi la torni a guanyar. Clar, però és que jo crec que Messi no... A veure, jo sé que crec que Argentina... Messi ni de conya. Que conta el Mundial de 2022 encara. És que és el meme aquest de si Messi la guanya, que conta encara? Que va guanyar el Mundial. No. Ja t'entenc. Però que no. Jugant una lliga de grangers, tio. Jo no estava parlant de Messi, jo estava parlant... Ens hem entès malament. Jo estava parlant de la probabilitat que Argentina torni a guanyar la Copa Amèrica. Jo t'estic dient que crec que Argentina ja ve tan... Sí. I Scaloni ja va fer a l'amago... l'èpica de Copa Amèrica i Mundial que aniran amb una marxa menys. I fa uns mesos Scaloni va fer l'amago de que deixava la selecció abans de la Copa Amèrica, tal, per tant també l'ambient jo crec que és una mica de... Com del Bosque l'Eurocopa del 2016, Mundial, no? Perdó, el Mundial 2014, que ja... Ho havien guanyat tot. Jo crec que aquesta Brasil va molt més motivada. No, amb Rodrigo, amb Vinícius... Sí, jo crec que serà Vinícius, sí. I ja l'última cosa és un fitxatge aquest estiu pel Barça masculí i un fitxatge pel Barça femení. Que m'agradaria... Dintre les possibilitats, és a dir, pensa el Barça masculí que si et vens a De Jong o Araujo podries portar pràcticament algun dels que són així importants, i el femení sí que domino menys això. El femení jo sé que vindrà Eva Payor i és molt bona, és davantera, una 9 que el Barça no té perquè va marxar Ochoala, Geise tampoc va encaixar, i llavors crec que serà el fitxatge més car de la història del futbol femení o un dels més cars. Jo ara diré un altre. I llavors jo crec que la fitxarà... Bueno, jo ho vaig confirmar, o sigui, les meves fonts diuen que vindrà. S'ha de confirmar oficialment, però que sí. I llavors aquesta m'agrada i la vull. I pel masculí... Hòstia. És que
Jo estic tan decepcionada, no, però tan com out del Barça masculí, de dir... La gestió és Sí, penosa. està sent un desastre tot. Sí, no hem parlat de tema Xavi i tal. Sí, però... He parlat tantes vegades al podcast que ja No. no puc Ja, més sí. de Jo el parlar seguiré de Xavi. mencionant sempre, Xavi, sempre. És que quin fitxatge m'agradaria. Ostres. Ara sonen així Zubimendi, Kimmich, Nico Williams... No, jo anava a dir-te Kimmich. Perquè m'agradi com juga. Però clar, si pogués triar, et diria un altre, O sigui, dins de les condicions del Barça... Actuals... Però si no, jo volia Haaland, jo el volia al Barça, el que passa que no, Ai, no. òbviament no, però... François Gallardo diu verano de 2025. Don Erling. Mbappé, El tant cyborg. dir-ho s'ha fet al final al Madrid, que pesat, o sigui, ja està, era oficial, però... Y va a ser criminal dilluns aquell Pedrerol, com si no tingués el WhatsApp allà fora i dir, se va a anunciar a las 7 y a las 7 diu, no, a las 7 y 18 o algo així, en plan, tío, tápate, no, tápate. I tu quin anaves a dir? Jo femení, a veure, potser ara... O sigui, és una tia que ja està antiquada... Dirà Dirà una que s'ha No, retirada. jo diré, perquè em sona que sé que juga molt bé, que és sueca, Ada Hegerberg. Sí, aquesta sonava molt pel Barça. Sí? I és molt bona, sí. Pues mira, sí, i és sueca, Encara no? juga al Lió? Sí, però està al Lió. Sí, Veus? s'han enfrontat. No vaig I el que no passa vaig que tan desquadrat, no ha tingut la millor temporada perquè va tenir lesió xunga del genoll Vale. i després una altra lesió muscular i llavors ha tornat i està allà. Vale. Però aquesta sonava pel Barça més d'un any. Però el que passa que si arriba a la Paior no té sentit, no té cabuda, perquè juguen en la mateixa posició. Totalment. Però no anaves malament. No anava malament. No. I jo masculí diria Nico Williams. Ah, mira, Sí, perquè jo crec que... aquest ho vaig pensar l'altre dia. Rafinha se n'anirà, necessitem un extrem com Lamine que et desequilibri. A mi m'agrada molt Nico Williams. És molt bo Nico Williams, sí. I tu, Ramon, per tancar ja el podcast? Hora i 5 minuts, hora i 5. I el Barça, què vols que et digui? Bueno, pues parla l'espanyol, tio. Què voleu? Vinga, si pugem... Canviem, digue'm un femení, digue'm un parla espanyol, va. Per l'espanyol femení, qui fitxaries? Perquè clar, aviam, però O dins sigui, de les... el compromís que m'acabes de fotre és històric, m'explico què vull dir. Soc sincer, no he seguit l'espanyol femení. Però no, però un o sigui, qui robaries del Barça? Jo que sé, Alexia Putellas segur, clar. No ho fa, o sigui, Mira, no una sé. que crec que és suplent i quan... Soc sincer, he vist 3 partits del femení, però tal, Clàudia Pina, Bona. per l'espanyol fitxaria. I el masculí, pues, reformes, vull dir, primero que Chen ja venda i a partir d'allà pues, a Reformes. fitxar, no sé, o sigui, has de fitxar tot. Lucas Pérez. Centrals, no. Lucas Pérez Mira, del saps- Deportivo. No, bueno, no sé. No, m'agradaria... Li agradaria. O sigui, és impossible, però m'encantaria que tornés Joselo. Don Marroca Junquer. Bo! Oh, Un marroquí. Jo amb Marroca, tio, és que l'any de Rubi vaig disfrutar tant, i era allà al centre ja distribuint. Era top, Don Marroquí. Darder, jo era molt de Darder i Ai, ja t'he sí. dit que aquest estiu em va decepcionar una mica i per tant ja no Darderisme. és el que era. Però Don Marroca Junquer ens va sortir, que el Bayern el venia, que l'Espanyol està a vendre, saps? Va marxar tan bé que és com Don Marroca Junquer. Don Marroquí. I el femení no et mulles, no, ja? He dit Clàudia Pina, si li pogués robar una jugadora al Ah, Barça. vale, sí. Clàudia Pina. És bona, Sí, és bona opció. Ho deixem per aquí? Jo, home, jo de fet ja ho he dit Perfecte. No, sí, podcast més llarg, la veritat. Sí, sí, I rècord. molt interessant. Doncs deixarem per aquí l'episodi número 28. Moltes gràcies, Marina. A vosaltres. per haver vingut. M'ho he passat molt bé. Agrair tot el temps aquí. Que va, vosaltres, si l'any que ve em voleu tornar... Pròxima temporada, que espero que n'hi Pròxima hagi, temporada, jo torno a venir. dos X, tal. Continuarà segur. I ens veiem en els següents episodis. Suposo que en farem encara un o dos més d'Eurocopa. Eurocopa, Copa Amèrica, encara Comença aquest diumenge. Ah, clar, Sí, hauràs de... tio. Home, has d'explicar si l'Espanyol Si puja. puja l'Espanyol, el dimarts Que al final aquell jo arribo aquí, vinga, festa gorda. Samarreta, bufanda. Sí, festa gorda. Ens portàvem el tio que no portem. Doncs, fins aquí el podcast. Adeu.